Com corregir els deures als infants. Guia de supervivència de correcció de textos per a pares i mares. Aquesta ja era una tasca difícil abans, però sembla que aquests dies s'ha convertit en una qüestió de supervivència. Segurament haureu pensat o dit més d'una vegada algunes d'aquestes frases. Què corregeixo? Tot? Hi ha moltes faltes. Com ho corregeixo? Bé, ho escric a sobre en vermell. I ara còpia-les 10 vegades, d'acord? En aquest vídeo us explicarem què corregir, com corregir, feines posteriors a la correcció i eines que podeu fer servir per millorar l'ortografia. Què corregir? Tots ens hi hem trobat. Comences a corregir de bon humor, amb ganes d'ajudar al màxim al nen o nena, però llavors comences a trobar faltes sense parar i penses, però com pot ser que no sàpiga això? Però si és de primer de bàsica! I coses així. Bé, no us desespereu. Deixeu-me dir-vos que no ho podem corregir tot. I encara que ho féssim, potser no serviria de res. Així que hem de prioritzar. El més important de tot és que s'entengui el missatge que el nen o nena intenta transmetre. Què corregirem? Faltes d'ortografia bàsica, errors d'expressió, o sigui, coses que no s'entenen. I errors de cohesió, punts i comes, que sembla que van cars, perquè els nens i nenes en posen poquets. Aconsello que corregiu les faltes que es repeteixen. Si aquestes paraules surten tantes vegades en aquest text, és que segur que són importants. Per tant, seria bo que els infants les sapiguessin escriure bé, oi? 2. També, les paraules que surten a l'enunciat o al tema. Clar, si estem fent un treball sobre les flors i resulta que el nostre nen o nena no sap escriure la paraula flor o no li posa la R final, per exemple, no en farem res. Les paraules que són del tema o que ja han sortit haurien de saber escriure-les bé. També les majúscules, sobretot al principi de frase, després de punt, i algunes faltes bàsiques. Per exemple, la confusió entre A o E, O o U, B alta, B baixa, sobretot quan escriuen contes o històries, els passats en ava, jo cantava, com que en castellà van en B alta i en català en B baixa, és bastant comú que les facin malament. Si veieu que el vostre fill o filla ja no fa gaires d'aquestes faltes, potser és l'hora de passar al nivell següent. Per exemple, podem començar a corregir alguns accents senzills. És, més, té, ser, són. Diverses, sobretot en el verb haver. Jo he, tu has, del passat. O, per exemple, hi havia una vegada. Aquestes Hs s'han de saber. Després ja podem passar als apòstrofs i pronoms. M'ha dit, m'he caigut i altres faltes una mica més difícils. Ara que ja sabem què corregir, com ho corregim? Ho tatxem tot en vermell o en un altre color perquè no es desmotivin? Podem fer-ho de dues maneres. Podem escriure la paraula correcta o la frase correcta directament o podem subratllar en color i que el nen o nena raoni per què està malament i quina és la resposta correcta. Cada manera de corregir té la seva utilitat. Per exemple, escriure la paraula correcta directament a sobre o al costat serà molt útil per a faltes que corregim per primera vegada. Està clar que si un nen no coneix la forma correcta d'una paraula, no podrà escriure-la. Per tant, quan introduïm paraules noves o faltes que estem corregint per primera vegada, escriurem la paraula correcta al costat. En canvi, subratllar en color i que el nen o nena raoni serà per faltes que resisteixen, faltes que ja hem corregit bastantes vegades abans. Si les subratllem, el nen o nena tindrà l'oportunitat de pensar per què està malament. Ara us introduiré algunes de les feines posteriors que podem fer per treballar i millorar l'ortografia. Això que fèiem nosaltres quan érem petits de copiar les paraules 10 vegades en un full no està malament, però els nens desconnecten del treball mecànic i no ho aprenen realment. De fet, als adults ens passa el mateix. Què faríeu vosaltres si us fessin copiar una frase 10 vegades? Doncs desconnectaríeu i ho faríeu el més ràpid possible, oi que sí? Els nens igual. Us proposo 10 altres activitats alternatives. Mireu, 1. Fer frases noves amb les paraules que hem corregit. Frases diferents, frases en què els nens hagin de pensar en un context nou per les paraules que han après a escriure. 2. Pòsters amb nou vocabulari que incloguin un dibuix o una imatge,
O potser buscar en les revistes aquesta paraula que hem escrit nova. 3. Comparació de textos similars. Per exemple, si els nens estan treballant com a escriure una història, potser ja hem corregit un conte, que començàvem "hi havia una vegada" i al nen ja li hem corregit que no havia posat les Hs en "hi havia una vegada". Doncs llavors compararem amb el nou conte i podrà veure on hi ha, si aquesta falta ja l'havia fet. 4. Llibretetes de vocabulari amb dibuixos. Seria bo potser tenir un diccionari d'ortografia particular i que el nen o nena hi vagi apuntant 2 o 3 paraules noves cada dia i posi dibuixets. 5. Escriure el mateix tipus de text. Bastant relacionat amb el número 3. Per exemple, quan anem a fer unes instruccions, segurament farem servir l'imperatiu, les ordres o la segona persona. D'aquesta manera, en textos similars, sempre es farà servir vocabulari similar o formes verbals similars. Escriure textos de format similar ajudarà als infants a adonar-se de les faltes que cometen regularment. 6. Per corregir, buscar a diccionaris per prendre consciència. Podem ajudar els nostres infants a buscar la forma correcta de les paraules simplement subratllant aquella paraula que estigui malament i ajudant-los a buscar-la al diccionari. 7. Un joc. Buscar l'error dintre d'una llista de paraules o en una frase. Per exemple, de les paraules que hem treballat en aquell dia o que hem corregit, fem una llista de 3 i una l'escrivim amb un error. El nen o nena haurà de descobrir l'error sense consultar la correcció. També serveix per les frases. Per exemple, en una frase hi posem 3 errors que siguin i que coincideixin amb les paraules que hem treballat. El nen o nena els haurà de descobrir. 8. Dictats online. Aquí, a la descripció del vídeo, trobareu un link que va directament a la pàgina de la Generalitat per aprendre català. Aquí hi ha una multitud de dictats online que s'autocorregeixen. 9. Fer una llista dels errors, memoritzar i lletrejar. Això és un altre joc. Fem una llista d'unes 10 paraules de les que hem treballat aquell dia i que l'infant les memoritzi durant una estona. Llavors, amaguem la llista i els demanem que lletregin una de les paraules. Si és molt fàcil, també podem dir que les lletregin del revés, o potser que completin la paraula amb una de les lletres que hi falta. I per últim, podem jugar al típic penjat amb les paraules ja corregides. Pot ser divertit. Hi ha algunes eines de correcció que us poden ajudar a corregir els textos. Per exemple, podeu fer servir el corrector del processador de textos Word. Va a la mar de bé. A internet hi ha un altre corrector gratuït, a la pàgina de Softcatalà. Us posaré el link a la descripció del vídeo també. Ja veieu que corregir textos no té per què sempre acabar sent una experiència avorrida i difícil, sinó que ho podem aprofitar per fer moltes activitats i jocs després. Des d'aquí us animo a posar en pràctica alguna de les activitats que us proposem. Moltes gràcies i fins la propera!